Bon dia, són 2:15 del dia 23 de gener. Hores d'ara podem dir que aquella previsió que havíem fet ahir, afortunadament, no s'ha acabat de complir. L'aigua del riu va arribar fins als primers carrers del barri de la Plantera. Vam posar en marxa tot el sistema d'evacuació de les zones que es podien veure més afectades i toca en primer lloc donar gràcies i agrair la diligència absoluta que va tenir tota la ciutadania de Blanes. Com us vau comprovar, que quan fem les coses junts ens en sortim i ens en sortim molt bé. No ha plogut tant com ens esperàvem, encara ha de baixar la crescuda del riu, el Montseny ha plogut intensament a les darreres hores. Això ens provoca que encara mantindrem aquest estat d'alerta, no declarat oficialment, però sí de vigilància i d'alerta. Fins i tot fa un moment ens està informant que l'estació de Sant Celoni ha passat el llindar de perill del riu. Tot això ens provoca que encara durant un temps us demanem fer sentir aquest seny i aquest sentit comú que la ciutadania de Blanes està posant en marxa i que està posant als nostres carrers. A partir d'aquí, ràpidament, quan ens sigui possible, aixecarem aquesta mesura i aquesta petició d'estar vigilants i alertes. Intentarem que sigui el més breu possible. A partir d'aquí, sisplau, comenceu a gaudir dels carrers de Blanes perquè de mica en mica sembla que torna a la normalitat. Gràcies.